En elogi de la nació catalana, de Fra Agustí Eura. El meu amor és com la flama pura de qui pensaria que no fóra ma pretensió vana dir la glòria catalana en esta constel·lació. Quan se mira la nació més esclava i ultratjada, la més vilipendiada que el món se puga trobar. Encara que això ho apart a la gent que és abobada, el foc que mantenia la vestal, ni anel, temor, desfici ni tortura, torna la llum del cel que és goig vital. S'enlaira sobre l'ara de fe pia, sospesa per les ales del meu cor i puja els llavis meus fet harmonia per posar sobre els d'ell espurnes d'or. Heu escoltat en elogi de la nació catalana de Fra Agustí Eura.